Moltes gràcies, Santiago. Bé, per a mi, abans ho he de dir perquè és així, per a mi és un honor i un plaer estar així, encara que siga virtualment, a la Universitat de València i en concret a la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació. Agraeix la invitació a tota la facultat, però especialment també al professor Santiago Mengual. Sap que li tinc en alta consideració, no sols personal, sinó també acadèmica, i sí que és tot un plaer i un honor estar així. Bé, la meva presentació, conforme ha comentat Santiago, serà aquesta qüestió de com poder adaptar el que fins ara, de manera quasi quotidiana, no? Estàvem fent respecte al que és el nostre ensenyament a la universitat, tant la Universitat de València com la d'Alacant. Som universitats en ensenyament presencial, bé, excepte determinats títols, no? I, per tant, ens hem hagut de passar, adaptar a una altra situació, no? Però ara ho comentarem. Permeteu-me que compartisca pantalla i així podrem parlar-ho. Deia que jo vaig a fer la presentació, però a mi sí que m'agradaria per no... Un momentet, ara. Entenc que ara esteu veient tots la primera diapositiva de la presentació que vaig a fer. Deia que no m'agradaria estar parlant tota l'estona i vosaltres intervindre sols al final. A mi m'agradaria que fos un poc més interactiu. Per tant, jo aniré parant en determinats moments i, per suposat, podeu fer les preguntes a través del xat corresponent, l'espai que hi ha, no del xat, de preguntes i respostes que hi ha al sistema. I en qualsevol moment, Santiago, obris el micròfon i em fas la pregunta, perquè si en aquest mateix moment que estem comentant alguna cosa algú vol intervindre, ja et dic preguntant o comentant o opinant, jo crec que això enriquirà la presentació. Val? També dir que aquesta presentació li la passaré després a Santiago i tots els enllaços que puc haver, per exemple, a ella, doncs podreu accedir a través d'aquesta presentació en PDF que passaré. Val? I, per suposat, a la fi de l'última diapositiva poso el meu correu electrònic. Si qualsevol professor, tots som col·legues, en alguna cosa el puc ajudar, qualsevol cosa, doncs estaré encantada de poder contestar-li a través del correu electrònic qualsevol qüestió que li pugui interessar o que estiga en ganes de saber més, no? Moltes vegades. Perquè així sí que sempre en les presentacions ens hem de restringir el temps, a un poc la dinàmica, però n'hi ha tant per a saber més. Així que va, ja dic, en qualsevol moment pregunteu i encantada. Bé, jo la meua intervenció és precisament, ho deia, en aquesta qüestió d'adaptació, no? A aquesta nova situació. Jo sí que he de dir, i això jo crec que tots ho tenim clar, perquè a més som de la facultat que som, que en educació no hi ha receptes, veritat, és impossible. Ojalà hi haguera aquesta recepta miraculosa i poguerem adaptar-la, poguerem aplicar-la, però no sempre resulta conforme volem, o unes vegades sí, altres vegades no. En definitiva, no hi ha receptes. Però el que sí hi ha a educació són ingredients, els ingredients curriculars, ingredients de tot tipus, veritat, que fem usar en el que és qualsevol procés d'ensenyament d'aprenentatge. Doncs aquesta presentació és al voltant d'aquests ingredients que hi ha amb els quals podem estar treballant en aquest nou context. Val? I anem a veure precisament el primer element que defineix ja de per si i determina el que podem fer o no a l'aula. Quan dic a l'aula, em refereix tant estiguen els alumnes presencialment com estiguen connectats de manera síncrona o asíncrona a l'assignatura en sa casa o en qualsevol lloc. Això és l'aula, en definitiva. Bé, i aquest context, fixeu-vos, a nivell general, i no vull entrar en qüestions teòriques, però jo apunte tres grans conceptes o temes, no? Estem en una societat líquida, no? Que deia Bowman, teniu ahí l'enllaç per a una breu reflexió sobre aquest autor, i aleshores estem realment en una societat que tot canvia, i més ara, conforme ho hem vist, de forma abrupta, no hi ha res sòlid en el qual poder agafar-nos, no? I estar segurs ahí, sinó que tot es mou molt i, per tant, ens hem d'estar adaptant i d'alguna manera, com el líquid, reconvertint-nos en determinades situacions. No? Es parla també d'un entorn VUCA, no? Aquesta qüestió de volatilitat, d'incertesa, de complexitat, d'ambigüitat que hi ha en el context actual. I és cert que la tecnologia digital és un element que tenim ahí fonamental. De fet, gràcies a la tecnologia digital, també en aquest context hem pogut respondre
de manera molt diferent, veritat, a com ho haurem pogut fer si no la tinguérem. Per tant, és un element que hem de tenir en compte. Però un element a tenir en compte no vol dir que siga l'element principal. Ho veurem al voltant de la presentació. Per tant, encara que jo siga de tecnologia educativa, ho veureu, jo no he volgut centrar tota la presentació en aquesta tecnologia digital, perquè en definitiva és un element més del que ja hi ha de compondre en el que fem, en definitiva, l'aula. Bé, i aquest context teníem un context normal, com deia al començament, la vostra universitat, com la meua, universitats presencials, i per tant estàvem en aquesta situació, no? Però degut al Covid-19 hem passat d'un context d'emergència que per a mi va ser el segon quadrimestre del curs 2019-20, un context que va supondre el que adaptàrem i ajustàrem tot de manera en aquesta situació d'emergència, com dic, de manera ràpida. Unes coses van funcionar més, altres menys, però és que aquesta rapidesa i aquesta urgència no ens permetia fer res més, no? I jo crec que si un va ser conscient de que va intentar fer tot el que allò podia fer, en això hi és suficient, no? Com deia, pot ser a iniciar coses noves, coses bones, coses dolentes. També ha servit per a, d'alguna forma, aprendre de la situació. I ara sí que estem en un context excepcional, comença ara el curs 2020-21. És excepcional que es nodrís d'aquesta breu experiència que vam tindre al context d'emergència, però és excepcional perquè s'entén que no serà el context normal, no? No sabem tampoc si el normal serà, encara que diuen que és la nova normalitat, jo nega que aquesta siga sempre així, aquesta nova normalitat, no? Com deia, no sabem com serà el normal, però sí que és excepcional i, per tant, sí que hem de respondre d'una altra manera amb l'experiència que teníem prèvia i de manera més sossegada i de manera més reflexiva respecte al que hem de fer a l'aula. Ara ja no val la qüestió de que això ens ha vingut de nou. No ens ha vingut de nou perquè ja portem uns mesos sabent el que hi ha, no? Per tant, jo el que vaig a focalitzar és, en aquest context excepcional, què podem fer a l'aula i com poder adaptar aquesta docència que teníem presencial a aquesta nova situació. Bé, en el context normal, si parlem ja de docència presencial, no presencial, online, de docència híbrida, docència dual, conforme vulgueu dir-ho, sí que és cert que en aquest context normal que teníem abans, es parlava normalment, encara que termes, no? Moltes vegades van acunyant-se de nous, el que es denominava e-learning, és a dir, tot a través de la xarxa, tot l'ensenyament online, el blended learning, que era aquesta part presencial i no presencial, o si estàvem parlant d'ensenyament presencial, utilitzar les TIC, aquesta qüestió d'utilitzar-les integrades a la docència, no? Es parlava de docència síncrona, asíncrona, però sempre formació en xarxa, però sempre teníem aquesta part presencial i part virtual que per percentatges podria ser més o menys, és a dir, des del 100% virtual, que és l'e-learning, al 100% presencial, que és la presencial, tota aquesta part de blended learning i el que podíem fer, no? I hi ha una cosa fonamental ahí, i és que normalment quan es parlava d'això, el 100% de l'alumnat estava en una situació o en l'altra. Era el normal, el model normal d'aquest tipus d'ensenyament, cosa que no passa ara, i ara ho veurem. Bé, en el context d'emergència van passar, com deia, en el segon quadrimestre de 2019-20, a una docència en línia d'emergència, val? I recalca això. En aquest sentit, n'hi ha un enllaç que vos deixe, com vos dic, tindreu la presentació. Vaig fer una conferència en temps d'emergència, coneixement en temps de pandèmia. Ho deixe ahir perquè eren reflexions al voltant d'aquesta situació en concret, no? Apuntava ja determinats aspectes per a fer en el futur ara, que també anomene i dic en aquesta presentació, però bé, si a algú li interessa, era aquesta situació. I ara estem en la docència híbrida, en un context, com dic, excepcional. I d'alguna manera he volgut rescatar aquest esquema que veu verd ací i taronja, grogós, respecte al que tenim. Anem per parts. I això és que és fonamental, aquesta qüestió. És a dir, tenim una zona asíncrona, és a dir, una zona no presencial on l'alumnat estarà a casa on siga. Quan dic a casa, es referís no a l'aula. Val? Està ahí, el tenim ahí, i tenim una part síncrona, i quan dic síncrona és el moment de classe, l'horari que teniu de classe,
on tenim uns alumnes presencials i uns alumnes que estan connectats de manera telemàtica. I això és important, m'explique. Conforme he sabut, perquè nosaltres, per exemple, a la Universitat d'Alacant, fem aquesta classe i obligatòriament estem obligats, valga la redundància, a connectar la càmera i tenim al mateix temps els alumnes a classe i els alumnes a casa. Val? Per tant, de manera síncrona estan tots, però uns presencial i altres telemàtics, que serien aquests tres elements. Vosaltres m'han dit que no esteu obligats, o en fi, cadascú pot optar a bé tenir alumnes en casa no presencials i per tant no es connecten per a res en la classe, per tant tindríem sols la línia de dalt, és a dir, zona síncrona no presencials i zona síncrona presencial. L'alumne ahir, com no està, encara que siga telemàticament, sempre serà síncron. Val? O podem tenir els tres elements. Mireu, això és fonamental i determinant, ho poso en la diapositiva. Tenim alumnat a classe i alumnat a casa i primer que tot heu de decidir què voleu, quin model voleu. Tenir aquests tres tipus d'alumne o tenir sols la tipologia de dalt. És a dir, voleu treballar en una part asíncrona, és a dir, l'alumnat treballa a casa quan no està connectat a classe o quan no ve a classe, està treballant uns determinats materials i després ve a classe, o voleu estar treballant en l'alumnat està a casa, està treballant uns determinats materials i quan hi ha classe jo connecte amb alumnes a casa i alumnes a classe. Això és la primera decisió. Mireu, la meva presentació, crec que no ho he dit abans, ho dic ara, així no vaig a tractar de qüestions teòriques. No? Jo el que vull que és anar posant-vos en situacions i sobretot el que vull que és que reflexioneu sobre el que esteu fent i repensar o penseu si bé voleu continuar fent el que esteu fent perquè o és en la línia que estic comentant o perquè esteu convençuts i encara per molt que jo diga no us convenceré, és lícit, però jo la meva presentació és perquè reflexioneu i repenseu sobre allò que esteu fent. I la primera reflexió importantíssima és esta. Quin model voleu? Si em pregunteu a mi quin model seria l'ideal, jo sincerament ho tinc clar. És a dir, el poder, ara vos ho diré, no? Però el poder d'alguna manera connectar amb l'alumnat de totes les formes possibles, això sempre enriqueix més que si jo tanque o ve de determinats accessos. No? Però ara ho veurem en calma. Mireu, la qüestió és, la pregunta que vos faig, com organitzem la docència ara? És a dir, en aquest primer model que vosaltres haureu triat, un o l'altre, però ara com ho organitzem? I pot ser l'única recepta que donaré en aquesta presentació està en aquesta diapositiva. És a dir, teniu una docència híbrida? Jo considero que en una docència híbrida ha d'haver el que és la base, és a dir, la part fonamental de l'assignatura ha d'estar organitzada com si fos una docència online, d'acord? D'acord? Una docència en línia. Quan dic això, em referisc a organitzada, també sé que teniu una aula virtual, que és Moodle. Per tant, la meua recomanació, teniu una eina potent per a organitzar el que és una assignatura com és Moodle, doncs és aprofitar-la, encara que siga en les coses, i és suficient, en les coses bàsiques que té Moodle, però tenir ahí tot organitzat, és a dir, d'alguna forma, tenir aquesta finestra a l'alumne on està tot, i se faré així perquè inclús com a finestra, no? On està, com dic, tot organitzat, com si fos en línia, és a dir, imagineu-vos que l'alumne no va vindre mai a classe, està tot ahí, però el valor afegit o el valor extra li dona la presencialitat. És a dir, hem d'aprofitar quan l'alumne ve a classe, perquè això és un valor extra, és un valor fonamental per a una docència, el poder interactuar amb l'alumnat de manera presencial. Per tant, agafem aquest valor per a fer-lo, per a donar-li-lo quan ve presencialment. En definitiva, no fem en la classe presencial el que pot ser podríem fer gravant un simple vídeo d'allò que vull dir. És a dir, mirem a veure què podem afegir-li a aquesta part presencial per a donar-li valor, perquè té molt de valor. I tots aquests vídeos i aquestes coses que podem fer a casa i l'alumnat pot seguir des de casa, doncs passem-ho a aquesta part online. D'acord? Per tant, com dic, en aquesta diapositiva, per a mi està el fonament de tot el que vaig a dir ara. Val? Teniu en la part inferior quin model voleu agafar. Jo per a mi seria agafar les tres parts. Ara ho veurem com poder treballar en una classe on hi ha alumnes de manera síncrona connectats des de casa i hi ha alumnes presencials. Tenim una part asíncrona fonamental que podem utilitzar.
sobretot en determinats moments per als alumnes que estan en casa i tenint classe i hem d'interactuar ara en un moment donat en les alumnes en classe i, per tant, tallem un moment en els alumnes en casa, ara ho veurem com podem fer-ho, no? Però, com dic, tot això és fonamental. Tenim aquests tres elements i, com dic, la base ha de ser una base com si fos l'assignatura online i el valor afegit li dona la presencialitat. Val? Per tant, d'alguna forma, així es recollís el que jo ara vaig a detallar. No? És a dir, tenim una part presencial, que com dic és un valor extra per a la nostra assignatura, el que nosaltres treballem. Tenim una part en línia, que ahí estarà la base, tota l'estructura de la nostra assignatura per a que no es perguin, que és el gran problema de la docència online, que l'alumne es senta desemparat per part nostra. I ahí en la part inferior, doncs, tots aquests elements dels quals vull parlar. Aquests elements no és que constitueixen cap tipus d'elements i components curriculars, coses així, són per a mi elements fonamentals que hem de tenir en compte a l'hora de dissenyar una assignatura quan estem parlant d'una docència híbrida. I en la part inferior, com dic, és tres moments. I és important aquesta qüestió de part presencial, part en línia i tenir-ho estructurat així, perquè fixeu-vos que pot ser, no ho sabem, durant aquest curs, pot ser, si hi ha confinament, haurem de passar a una part tot en línia. Per tant, si tenim aquesta base ja configurada, doncs el pas a aquesta situació que va ser de manera abrupta i sense saber què fer en el curs passat estarà completament organitzat i podrem aprofitar aquest curs. Val? Doncs anem a veure el primer element. Mireu, el primer element que hem de tenir en compte, què vos he de dir, no? Vosaltres, d'aquesta facultat, és el model d'ensenyament d'aprenentatge en el qual ens basem. D'acord? Jo en aquest sentit hi ha un document molt bo, el teniu així, fixeu-vos en el títol, no és qüestió de medios, sinó de modelo. És a dir, així no es tracta d'utilitzar més o menys recursos i quin és l'últim recurs en tecnologia educativa, vaig a utilitzar-lo, així som moderns, així innove... No, no, no. Així és qüestió de tenir clar el model, que pot ser perfectament el mateix model que teníeu ja abans, ara veurem quin model indique jo, no? Respecte al que considere ha de ser, com dic, aquest model, sols que ara simplement haurem d'adaptar determinades qüestions. No? I en això fixeu-vos, sempre parle d'innovació, així en aquestes circumstàncies, ho dic sincerament, hem de, si dia que havíem de reflexionar i hem de repensar, després, a l'hora de treballar, tampoc es tracta de que ara fem mil experiments, sinó quasi una situació conservadora dins dels paràmetres com que comentarem. No? Però hem d'ajustar-nos a aquests paràmetres, perquè si no sí que aleshores no podrem avançar. En quin sentit? Mireu, això és una captura de pantalla, és una captura d'aquest document. No? Diu el plantejament, la reducció en efecte de la presencialitat, el que estem tenint ara. Però fixeu-vos què diu en Roger. Si fem un plantejament docent expositiu, s'agraven els problemes associats a aquest tipus de plantejament. Mentre que si ens basem en una metodologia activa, aleshores serà possible minimitzar aquests problemes que puguen vindre. Per tant, així ja estem apuntant quin tipus de model volem, quin tipus de metodologia ens hauríem de basar. I fixeu-vos, una qüestió bàsica, ho diu aquest document, diu la concepció que hom té de l'ensenyament és el que fa canviar aquest plantejament. I en aquest document, ho dic, està molt detallat, però sols he destacat tres coses, no? Tres nivells que hi ha d'aquesta concepció realment del que considerem que ha de ser l'ensenyament. Mireu, jo vos pregunto, podem pensar, respecte als nostres alumnes, que cal dominar un temari. Però això és un nivell molt bàsic, no? I podem replantejar aquest ensenyament i fer un salt i aleshores pensar que la nostra assignatura, el nostre ensenyament és resoldre problemes a fer. Ja és un altre nivell, no? Però és que podem fer inclús un altre salt a un nivell superior i pensar i voler aconseguir que l'alumne siga expert de la matèria. Quan dic expert no em referís, per suposat, a quan ja tenim un doctorat, no? I és doctor. Dins del que és, no? Una assignatura si és de primer, de segon, del curs que siga expert en això i en aquest context. La pregunta que vos faig, segon pregunta, a quin nivell voleu arribar com a docents? Quin nivell esteu? Si esteu en un determinat nivell, mireu a veure si podeu pujar al següent, si esteu ja en l'últim, perfecte, ara serà qüestió sols d'adaptar el mínim, no? Però aquesta és la primera pregunta que vos faig. Per tant, una metodologia activa determina així uns determinats rols respecte al professorat i l'alumnat a partir, com deia, d'aquest nivell en el que estem
i que estiguem en el que estiguem, hem de procurar pujar al següent. No? Mireu, respecte al rol del professorat i l'alumnat, què vos he de dir? Jo sols he destacat, ahir n'hi ha dos referències. Disculpeu, perquè crec que al final no les he anotades. Si algú que m'envia un correu li diré quina és en concret. Fixeu-vos, Cabero i els seus col·laboradors, no?, indicaven que des de luego el rol del professor com a transmissor d'informació, això deixa de funcionar ja, ho hem vist en aquesta situació d'emergència, i aleshores ara el que es tracta és de crear possibilitats amb la tecnologia digital que vagin un pas més avant d'aquesta qüestió expositiva, no? I ell parla de crear entorns col·laboratius d'aprenentatge, posar en acció noves estratègies, ara ho veurem, no? Estudi de casos, resolució de problemes, cacera del tresor. En definitiva, fixeu-vos determinades qüestions, no? És a dir, com dir, abandonar la idea de ser l'únic transmissor, ser més bé un dissenyador d'experiències que dissenyem per al nostre alumnat, tant per al que està en classe com per al que està a casa. Ho hem de dissenyar, no val ja penjar determinats materials com si fos una espècie de calaix on no hi ha ordre, no, això ho hem d'ordenar, ho hem de seqüenciar. Com a experts hem d'acompanyar, hem de provocar, no? Hem d'orquestrar situacions d'aprenentatge, com dic, per anar escalonadament i anar aprenent. No posar els recursos TIC per davant del que volem fer, no pensem, tinc aquest recurs TIC i ara a veure què faig, no, no. A veure què vull fer i si en un determinat moment cal un recurs TIC, aleshores incorporar-lo, integrar-lo. Sí que considero fonamental que hem d'humanitzar l'ensenyament en línia. L'alumne sent molt sol quan està a l'altre costat de la pantalla i, per tant, hem de procurar saber què és una persona, som una persona i veure determinats detalls. Estic pensant, per exemple, un detall molt concret, no? Jo quan escric els materials als alumnes i els penge, no?, en Moodle, sempre escric una breu presentació i es parla de tu, no? Ara veuràs aquest material, mira si el penge aquest material, veuràs que t'interessarà molt, és molt, en fi, parlar-li de tu, estic humanitzant. I això, en aquest exemple que vos he posat, té relació en l'últim que he volgut destacar, ser un storyteller. Què és això? No vol dir que tinguem que tindre ara una nova professió, no? Mireu, considero fonamental, i ho repetiré al llarg de la presentació, que hem de contar la nostra assignatura. No és contar historietes, val? Si voleu, val. Però em referisc a contar la nostra assignatura. Així tenim uns materials que ens serveixen d'introducció. Ara anem a passar a una temàtica, és a dir, parlar-los o parlar-ho escrit, i anar introduint així tots els materials que vulguem penjar, de PDFs, d'articles, de vídeos, etcètera, etcètera. Però ho hem de narrar prèviament i quan acabem. Us ha agradat això? Què destacaríeu? Si hem obert un foro, deixa la teua opinió, és a dir, que senca l'alumne acompanyat i que estem contant-li una narració. Si n'hi haguera algú de publicitat, no, ens diria aquesta importància. I respecte a l'alumnat, mireu, primer que tot, no hem de pensar, ahí també està la referència, que ells són realment que dominen la tecnologia, la dominen en la part d'oci, no? Quan ells estan a sa casa i ja han desconnectat de l'estudi, no? Però a l'hora d'utilitzar la tecnologia digital per a l'estudi no som experts, ho som nosaltres, val? Per poc que sapiem, ho som nosaltres. Aleshores, cal tenir aquesta qüestió important, cal tenir també el segon punt que apunta si hi ha un clevit digital, és a dir, aquesta qüestió d'accés. Sabeu que des de les universitats això s'ha donat molta importància. Primer hem de pressuposar l'alumne de poder tenir accés, moltes vegades per qüestions econòmiques o socials, no és així. Això ho hem de procurar que siga així, ho hem de facilitar i ens hem d'assegurar que tenen aquest accés. I una vegada que tenen aquest accés, fixeu-vos, ho he marcat en negreta, és cert que ells s'han d'autoregular l'ensenyament, i més quan hi ha tant de no presencialitat, i també, des de llavors, han de ser responsables, els hem d'exigir responsabilitat, i ells han de ser conscients que han de ser responsables davant una assignatura concreta i davant determinades tasques que han de fer. Hem de treballar en això, ho hem de parlar en ells, no? Així seria tota la qüestió, si algú després vol intervindre, no? La qüestió del contracte d'aprenentatge, etcètera, etcètera. Això és important, per suposat. Nosaltres tenim responsabilitat en el nostre ensenyament. Ells tenen responsabilitat en el seu aprenentatge, val? Hi ha un aprenentatge autònom, és important, les hem de fer veure també, és a dir, nosaltres els podrem orientar, els podrem indicar, els podrem aconsellar, però no estem ahir al 100%, són ells els que han d'agafar aquesta autonomia
per a, partir del que, de les indicacions nostres, treballar de manera autònoma. No? I una cosa important també, perquè clar, en la part presencial, no, la importància que tenia el treball col·laboratiu, el poder moure's per classe, agrupar-se, reagrupar-se, ara no poden treballar en grup, perdó, no poden treballar junts, quan dic junts em referís a acostar-se, no, físicament, però sí poden treballar en grup, no? I hi ha eines. Si utilitzeu, per exemple, el Blackboard, la qüestió d'aules, determinades aules per a ells, etc, etc, i si no, per Google Meet, etc, etc. I quins models hi ha d'aquest model d'ensenyament-aprenentatge? Fixeu-vos. Sí que és cert que n'hi ha, s'apunten, no, nous models, que ara no vaig a parlar d'ells. Ahir he posat un enllaç a, una iniciativa en districte digital d'ací d'Alacant. Fixeu-vos, d'una metodologia revolucionària sense professors ni horaris. Si voleu, un altre dia en calma parlem d'aquestes qüestions disruptives. No? O també molt interessant el document que podeu tenir, descarregar-vos de manera gratuïta en internet, d'anar un poc més avant, més cap allà. No? Escrit per Hugo Pardo i Cristóbal Cobo, que segur que el coneixeu, doncs l'aconsello. No? Però no entre tant en aquestes qüestions, sinó en el que podem fer, ¿ver? En el que podem fer ja. Mireu, metodologies actives, ahí teniu tot el repertori, n'hi ha molt més, m'ha faltat posar baix, etcètera, val? Però teniu tot aquest repertori, n'hi ha molts, però tots ells tenen algo en comú i és en el que vull que ens quedem, és a dir, en lo bàsic. Jo la meva presentació de veres vaig a lo bàsic, a lo senzill, a lo fàcil d'implementar per a poder, una vegada repensada l'ensenyament d'aprenentatge, poder adaptar-nos a aquesta situació. No? Mireu, com deia, hi ha tres elements, no sóc jo qui ho diu, sinó si teniu l'autor, no? el gran autor referit a metodologia activa. Diu, en primer lloc, l'alumne ha d'accedir a una informació, és a dir, un contingut instructiu, ha d'accedir a unes idees, aprendre algo, una informació, a nivell, de manera genèrica. Amb aquesta informació ha de fer coses, val? Com el que és aplicar, el que és transferir, el que és resumir, etc, etc. Ara veurem tota la tipologia, no? Que podem fer. I també hi ha una part important i és reflexionar i dialogar sobre allò, sobre el que està aprenent. Val? Discussió en equips, feedback no sols dels companys, també del professor, especialment del professor, etc, etc. I aquests tres elements. Per tant, repenseu un poc. Plantegeu així la vostra el vostre model, en definitiva, es basa en aquestes qüestions, en aquests elements. Jo, per a mi, la meva... La proposta, pues, que us hago... Ai, disculpeu, això està copiat d'una diapositiva, disculpeu. Dia, que la proposta que vos feia és... La teniu així, mireu. Aquesta captura està agafada d'aquest document que vos deia de... No és qüestió de medis, sinó de models. De totes les metodologies... Si pensem en aquesta zona verda no presencial i aquesta zona taronja grogosa, no?, de presencial, ahí hi ha un model que va molt bé, que és el model Flip Classroom. Val, molt bé, és un nom nou, però de segur que molts l'heu treballat a lo millor des de fa molt de temps, sols que, bueno, sabeu que en educació, no?, que vos he de dir també moltes vegades de tant en tant s'acunyen nous termes, no? El model Flip Classroom, bàsicament, i la qüestió de treballar la teoria, el veure i escoltar i llegir quan no estàs a l'aula i quan estem a l'aula aprofitar-la per a fer la pràctica, no? Treballar amb aquesta informació prèvia. Per tant, així fixeu-vos que tenim aquest model Flip Classroom de zona verda per a, com dic, teoria, zona groga per a pràctica, val? I aquesta qüestió d'aprenentatge basat en reptes, problemes, conforme vulgueu, fixeu-vos el requadre superior blanc, és a dir, el partir d'una qüestió oberta, d'un problema, d'un projecte, etc, etc, treballar a partir d'ahí, fixeu-vos el següent requadre en blanc, és a dir, elaboració individual en equips d'idees, propostes, a partir de què? I fixeu-vos totes les coses que apareixen, no, al mig, és a dir, la guia de treball, exemples, informació, textos de referència, i fixeu-vos en la zona que està verda, tutories individuals o en equips, quan ja estem de manera síncrona en l'alumnat. No vol dir que no en fem així, però és que enriquís molt més si és síncrona. No? És a dir, elaborem tot això. En les sessions presencials, per què em posa en cometa? Perquè molt bé el que vos dia, l'alumnat
pot estar a classe i, per suposat, allí pot fer la sessió presencial, però també sistema a classe i tenim alumnes que estan a l'aula, però altres es poden connectar a través de la pantalla, poden fer també les seues presentacions, encara que siga via telemàtica, no? Per tant, aquestes sessions per argumentar, per a debatre, interactuar, etcètera, etcètera, i al final obtindre aquest producte final. Bàsicament, aquest seria el model que podríem utilitzar. I també hi ha una part, no sé si algú de vosaltres l'utilitza, el que s'anomena aprenentatge cervell. Per a mi, sincerament, jo crec que és quasi l'objectiu que hauríem de tenir qualsevol mestre o professor, no? L'ensenyament, que és vincular una part social i una part acadèmica, no? El buscar aquesta utilitat social del que fem, no? Per tant, una mescla de model flip classroom, model basat en projectes, reptes, etcètera, etcètera, i el que és aprenentatge cervell seria una configuració per a mi ideal del que podem fer, no? I aquest seria el plantejament. I on ho posem tot això? És a dir, on l'alumne té referenciat aquest model? Pues he fet simplement una captura de pantalla, dos captures de pantalla de la meva assignatura, i fixeu-vos que això és Moodle, no? Per tant, jo el que vos deia abans, considere que aquesta finestra que té l'alumne, on està tot, on està com organitzem l'assignatura, com podeu veure, on estan els mòduls teòrics, que si entres en cadascun dels mòduls, li parlem a l'alumne dient-li, mira, ara en aquest mòdul treballaràs tal cosa, hem posat un vídeo on es presenta el mòdul i després davall unes qüestions de per a pensar mentre estem explicant aquest tema per a partir d'aquestes preguntes, etcètera, etcètera. Els materials que treballarem, o referències a un manual que n'hi ha, o referències a un article, o referències a un vídeo, etcètera, etcètera. I a partir d'ahí treballar la part teòrica, no? Treballar les pràctiques. I aquest treball final, fixeu-vos, és aquest plantejament de problema que dia inicialment. Nosaltres al començament de l'assignatura els diem als alumnes que farem un congrés sobre aules digitals, sobre què consideren ells que poden treballar a l'aula, no? En aquest cas d'educació infantil. I aquest és el seu repte, no? I a partir d'ahí articulen tot el treball a través de mòduls teòrics i pràctiques de classe per al final fer el seu projecte, no? I presentar-lo, no? a tota la classe. Pues, com deia, i sa mescla. Respecte a aprenentatge cervell, algú pot ser meu diu, sincerament ho dic, nosaltres encara no hem vinculat, fixeu-vos que enguany anàvem a treballar en els centres que n'hi ha ací a Sant Vicent del Raspeig, per aquí aquests projectes que els alumnes presenten d'aules digitals foren directament projectes que ens demanen l'aula, els centres, no? Per exemple, un determinat centre, doncs mira, nosaltres volem utilitzar, no sé, el que són les videoconferències en els pares per a fer les tutories, però no sabem això, quin sentit li podem dir, donar, etcètera, etcètera. La idea seria que un grup d'alumnes haveren agafat i projecte, no? Per tant, ho dic, ho reconec, és una assignatura pendent per a nosaltres implementar-ho així. El següent element, la comunicació. Però abans d'això, pare a ser un momentet, Santiago, no sé si algú ha fet alguna pregunta o ha comentat alguna cosa, i jo pararia i respecte a aquest model, no?, que estàvem parlant d'ensenyament d'aprenentatge, comentaríem. No sé si hi ha algo, si no hi ha res, continue. Molt bé. De moment no hi ha cap pregunta. Sí, mira, Mònica Villar, alça la mà. Mònica, pots fer ús de la icona de preguntes i respostes per a escriure una pregunta i així el Rosabel la podrà veure en pantalla. Santi, ara mateixa, com estic compartint pantalla, no la podré veure, tu me la llitges, val? Val, perfecte. No sé si Mònica l'està escrivint. Val. Maria Jesús Martínez Usarralde, que de fet és una companya que és experta en APS i que porta molts anys treballant en APS a la Universitat de València, diu: el major problema ahora con el APS es que ahora las instituciones sociales no son capaces en muchas ocasiones de responder en esta nueva normalidad. Y es la consulta que ens fa. Així, Maria Jesús, mira, m'alegre molt de... Sí, a més vam coincidir i vam estar parlant, no? És cert, aquesta qüestió, ja vos dic, nosaltres anàvem a treballar això en els centres de ho hem hagut d'aturar, no? És cert que determinades coses, jo crec que això ja ho haureu pensat, no? Determinades coses que feien i eren resultaven molt interessants, bones, que eren... Això sí que era un valor afegit al que feien, no?
s'han vist d'alguna manera truncades, no? És a dir, hi ha coses que hem pogut seguir fent i n'hi ha altres, i precisament les bones, veritat, que hem hagut de deixar de fer o almenys no fer-les de la mateixa forma precisament pel context, no? I això en aquest sentit sí que esperem, no? Que això passi pront per a reprendre aquestes experiències tan interessants, eh? Perfecte. Molt bé, doncs anem a veure la següent part, no? La comunicació. Mireu, la comunicació és fonamental. Anem a veure que tots tenim clar què fem quan era aquesta docència presencial, però anem a veure què podem fer ara. Un momentet. Ens preguntava, perdona, Fernando Maruenda, ens deia, con estudiantes de primero que jamás han cursado alguna asignatura como las que se encuentran aquí, ¿el acceso a la información no tiene que ser algo más directo y guiado en manos del profe que no dejarlo a su autonomía y responsabilidad? Quan jo parlava d'autonomia i responsabilitat, és molt bona pregunta per aclarir-la. No em referia a autonomia i responsabilitat respecte a, precisament, l'exemple clar de fonts d'informació, no, no. Em referia a autonomia per a tu com a docent, si li dones aquests materials i tu li dius que la setmana que ve és perquè va vindre a classe, vas a estar fent un debat en ells o vols que el donen la seva opinió, etc etc. L'alumne ha de tindre aquesta autorregulació i ser autònom i aquesta responsabilitat de que ha de fer una tasca perquè per a continuar l'assignatura cal fer-la. Val? Això em referia d'autonomia, d'autorregulació, de responsabilitat, responsabilitat ante la tasca. Per suposat, estic completament d'acord en tu que a mesura que, des de baix cap amunt, no? Al començament els hem de donar tots els materials. I el que estic dient, i jo recalque, és que aquests materials, si tu utilitzes Moodle narrat, així no l'anomeno jo, no? Moodle narrat, anar indicant-li de què té que fer ara, que ara veurem altres exemples, no? Ara has de llegir això, ara has de pensar sobre aquestes qüestions, la setmana que ve ho veurem, ara, etc etc. Això em referís que ella ha de ser responsable en aquestes orientacions per a aprendre, en definitiva, i seguir, no? el que s'ha de fer. Eh? Està molt bé que ho hagis preguntat perquè ja el dic, no em referia ni molt menys a l'autonomia d'indicar-li algo obert, sinó algo tancat, però quan dic tancat, narrat, seqüenciat, i ell responsable ante aquesta seqüenciació i aquest compendi de materials, activitats, etc etc. Val? Molt bé. Seguim. Hi ha algunes preguntes més, com vulguis. Si vols, les fem al final o continuem la ronda de preguntes. Mireu, fem una cosa, perquè ara en la següent pararem la comunicació, si és algo molt concret, perquè clar, ja si em pregunteu algo que ve després, val? Però ja vos dic que si és algo, Santi, que consideres d'aclarir o algo, que, per exemple, estar adient al 100%, eh? Val. Molt bé, anem a veure la comunicació. Mireu, així en aquesta diapositiva teniu la tipologia, no? De comunicació, això ja ho sabeu també, comunicació formal, que pot ser síncrona, síncrona, i la qüestió de poder treballar en la no formal o inclús informal, sobretot especialment no temes com xarxes socials i tot això, i el tema d'individu a individu, individu a grup. Val. Podem estar parlant de moltes qüestions. Mireu, jo sols diré una qüestió important. Com ha de ser la comunicació a aquest format en línia, parle d'en línia, és a dir, llevat de quan en comunica els alumnes que estan a classe. Val? Ha de ser una comunicació detallada, exhaustiva, guiada, narrada, ho torna a recalcar, continuada. És a dir, la comunicació ha de ser així. Com diuen, quan són sobretot en cursos inferiors, especialment, no? Alumnes de primer, segon, etcètera, etcètera. Però en general, és a dir, la comunicació ha de ser, jo crec que és la pata general per a poder seguir, no? L'alumne que no es perda en definitiva, per a parlar col·loquialment. Mireu, i és important que hem de procurar, per suposar, la interacció professorat-alumnat està ahí, però també hem de procurar determinats moments de comunicació alumnat-alumnat, el que vos deia de que no poden estar junts però poden treballar en grup, no? O bé en determinades sales, Blackboard o Google Meet o el que siga, no? Per a que ells puguen treballar, per exemple, una activitat òptima seria en un moment donat
durant la classe, fixeu-vos, tinc alumnes a classe i tinc alumnes a casa, no? En un moment determinat ara aneu a treballar per grups i jo aniré entrant en les diferents sales i aniré parlant amb vosaltres en el grup que esteu treballant i que esteu fent, no? Serà molt més ric, per suposat, si estan els alumnes a classe, però també ho puc fer-hi perfectament d'aquesta manera, no? Jo crec que ho considero que és fonamental. Ahí teniu dos referències, està molt bé el material, el primer diu claves de la comunicació eficaç en semipresencial o a distància, de la Universitat de La Rioja, i entreu i ho llegiu, n'hi ha molta teoria, per tant jo no vaig a si expandir-me perquè allí està molt ben explicat i ho podeu fer, veure clarament. I un vídeo també és el segon enllaç, perquè vegeu des del minut 3.55, doncs, i ses qüestions sobretot de quan mos posem davant de la pantalla, com poder parlar-li a la pantalla, no? Perquè en definitiva n'hi ha alumnes a l'altre costat. Però fixeu-vos, d'alguna manera, i per resumir-ho, jo considero que quan parlem d'interacció alumnat-professorat ha d'haver una part instruccional, és a dir, una part que siga d'orientació, de mentorització cap a ells, i sa part instruccional, narrar-ho, val? I també ha d'haver una part emocional. No em referis que en això de jo soy col·lega teu. No, mireu, és una qüestió simplement d'empatia. Que l'alumne veja que n'hi ha interacció amb ell. Que no és que jo soc professor, soc l'expert, soc l'especialista, ahí està el material, apanya't com siga. No, no, tu estàs ahí. I a mi em va encantar una reunió que van fer precisament en Redu. Redu és la xarxa de la majoria de ISES d'Espanya, que són les que han fet el document este que vos dia. No és qüestió de mitjans, sinó de model. I vaig dir esta frase, no? Per resumir aquesta interacció. Tu m'importes, és a dir, que l'alumne es senta com a que realment mos importa com a alumne, no? Jo crec que aquesta frase ho resumís tot. Tu m'importes. Doncs anem a veure la comunicació que tinguem cap a ells que arreplegui aquesta qüestió de que ens importen com a alumnes, val? I què fem servir per a comunicar-nos? Aquesta és la pregunta que vos llance després d'aquestes petites reflexions. I mireu, jo si vos he posat en pantalla, si teniu ahir llapis i boli un poc per a que vosaltres a veure col·loqueu, no? Mireu, a mà esquerra teniu la tipologia d'eines que podem utilitzar per a comunicar-nos, no? I torna a fer aquest requadre de zona síncrona i zona síncrona. I aquests avisos i anuncis han d'estar ahí, han de ser regulars, sense atossigar-los, i si és que se senten atossigats els alumnes, doncs poden desconnectar, no? Sabeu que si s'envien per Moodle o algo així, o qualsevol via, es aplega a ells, sinó pues, que desconnecten i no seguissin rebent missatges, no? Anuncis, avisos, etcètera, etcètera. Tutories grupals, tutories individuals, tutories grupals o individuals en dos formats, presencial o no presencial, la comunicació interalumnat, el que vos deia, fonamental entre ells. Podem enregistrar vídeos per a comunicar determinades maneres. Per exemple, si el primer dia de classe o el segon, quan hem d'explicar una pràctica important, per què no la gravem i així aquesta comunicació és un alumne o no s'ha pogut connectar o no ha pogut vindre a classe, està ahí l'explicació, és a dir, utilitzar aquestes eines, no? I els fòrums, també fonamentals per a tota la part de debat i d'interacció. I a mà dreta teniu doncs, aquestes eines que podeu utilitzar com són de Moodle, totes les eines que hi ha a Moodle, i altres eines com el Blackboard o altres eines que també està integrat, com Google Meet, altres eines com ja on anem a lo no formal, xarxes socials, el tema del WhatsApp, no dic WhatsApp professor-alumnes, val? Tot el tema de protecció de dades. Em referís a permetre que ells puguin comunicar-se per WhatsApp. Per què no poden comunicar-se per WhatsApp? Fem-ho, no? Ho dic perquè és que hi ha professors que ho diuen, no? Que volen que siguin determinades eines, és que són institucionals per a la comunicació entre ells, etcètera, etcètera. Crec que ahir estem fent fent cap favor a aquesta comunicació ràpida i fluida entre els alumnes per a fer els treballs d'ús de WhatsApp, no? I, per exemple, és el Telegram. En dia l'altre dia un professor que va experimentar-ho ara, no? Clar, és la qüestió del Telegram d'enviament d'informació ràpida que s'aplega als alumnes instantània i no veuen el teu número de telèfon, etcètera, etcètera, no? O utilitzar Google Drive per a tota aquesta part de comunicació col·laborativa, i sobretot per a fer treballs. I de comunicació ja està. Jo si estiguem ara sí, clar, en esta fora una conferència presencial, ara us preguntaria, no? Si algú vol indicar pues, quina experiència pot ser atengut respecte a comunicació o quina eina li va molt bé. Per tant, torna a parar Santiago i mira a veure a partir de les preguntes o inclús de les d'abans si
n'hi ha alguna que s'ha fet respecte a aquesta qüestió de comunicació. Val? Repetisc, fluida, contínua, i la narració a Travolta ho recalque fonamental. No? Sí, bueno, tot i que n'hi ha diverses preguntes que les podem fer de resum al final, sí que n'hi ha una de Maria José Xisbert, que és la coordinadora del Grau en Pedagogia, que ens diu que també les activitats en equips poden ser útils a distància, que de fet en la presencialitat el problema és que s'han reduït molt les oportunitats de treball en equip, que efectivament empren recursos tecnològics. I ens diu que l'aula invertida no l'acaba de veure per aquesta raó, no? I el pregunta que què penses al voltant. L'aula invertida, fixeu-vos, jo feia ahir un mix de no? metodologies. Jo considero que és fonamental, i vos he dit inclús l'exemple, no? L'altre dia, a més, m'ho contava una alumna. La seva professora estava en classe, tenia alumnes presencials, tenia alumnes connectats a través de la pantalla. Nosaltres que tenim una aula virtual, però jo entenc que vosaltres en Blackboard també podeu generar subsales, no?, per alumnes. I ells es poden entrar en una o l'altra. Entenc que és així. Nosaltres ho tenim així, no? Inclús, ara comentaré inclús un altre exemple d'activitat. Doncs bé, la professora en un moment donat va tallar i va dir, bé, ara mitja hora vaig a passar per totes les subsales on vosaltres estareu treballant o bé de manera presencial, estic així, molt bé, o a través de la pantalla, però estareu treballant en petit grup i vaig a passar per a veure com esteu treballant al voltant d'un determinat projecte, etcètera, etcètera. No és el mateix, per suposat, però la tecnologia digital així sí que ens ha fet un gran favor, permetent i sa comunicació no sols de veu, no sols, no m'he vist la paraula, visual, i sa comunicació visual per a poder treballar els alumnes i nosaltres el poder interactuar amb ells. No? Jo crec que aquest tipus d'activitat és fonamental. I això va en el tema del Flip Classroom perquè jo puc determinar que el que ha sigut, per exemple, un vídeo que han hagut de veure quan no estaven a classe o un determinat text que han hagut de llegir, el fer una activitat no en gran grup, perquè a més tinc uns alumnes presencials i altres no presencials, sinó fer aquest debat en petit grup i per tant vaig a les sales i vaig veient com estan treballant determinades qüestions. Pot ser es pot dir que després d'aquest debat durant 15 minuts respecte al que han llegit, segons el model Flip Classroom, determinen dos línies mestres, dos frases que resumisquen allò que volen destacar, després tanque totes aquestes sales, obrim en general, és a dir, alumnes presencials i tots a través de la càmera, i cada un representant de cada subsala, de cada grup, pot dir, no?, allò que ha volgut destacar d'allò que m'ha hagut de treballar en model Flip Classroom. No? Jo crec que sempre és donar-li la volta i buscar com poder adaptar en definitiva aquesta situació. Per tant, jo crec que el Flip Classroom i aquestes qüestions sí que poden anar a la part. Val? Ho dic sincerament, el seguir al 100% el que diu un model, val? Ho podem fer, però és que nosaltres millor que ningú coneixem l'assignatura en la que estem, el curs en el que estem, inclús el grup en el que estem, val? I per tant adaptar com siga aquesta situació. No sé si he contestat o no, Santiago. Sí, jo crec que podem continuar i al final el faig un resum de les preguntes que són un poc més genèriques sobre la sessió. Val, molt bé. Doncs anem a, potser a lo millor també ho comenti ara, anem a veure el tema de la informació, val? És a dir, tenim ja, val, tenim aquest model, tenim clar com ha de ser la comunicació i ara anem a veure el tema de la informació. Mireu, així hi ha dos, per a mi dos, vamos, a més informació tan diferent. Una és la informació sobre l'organització de l'assignatura. Com organitzem tot, quina informació donem, repetís, perquè l'alumne es senta que està en l'assignatura independentment si ve a classe o si està a casa. Mireu, l'adaptació que hem de fer al context en línia rescata el que deia abans de la comunicació, està tan lligat, informació detallada, exhaustiva, guiada, narrada, continuada, però a partir de què? Què podem fer? Bé, tenim la guia docent, que això sí que és inamovible, no? Però val, és la informació i, per tant, per suposat, en aquesta finestra que tindrem al Moodle de la nostra assignatura ha d'haver un enllaç a la guia docent per a que estigui clar.
Ha d'haver un apartat de presentació de l'assignatura. Nosaltres on presentem a classe en un moment determinat, però aquests alumnes que no han vingut a classe, o aquests alumnes que no poden vindre a classe, o en un moment donat un alumne vol refrescar, clar, el sentit d'aquesta assignatura. Nosaltres, per exemple, per a fer la presentació hem fet un apartat, presentació de l'assignatura, hem escrit les línies bàsiques, però hem gravat un vídeo presentant l'assignatura. Jo crec que això és important, presentem l'assignatura. Fent referència sempre a veritat a aquesta presentació, a la guia docent, etc. Després, utilitzar les eines que tenim de comunicació per a informar determinats avisos, anuncis, tutories. No sols en format textual, podem fer una sessió gravada a casa de tutories, és a dir, d'aquestes preguntes que poden tindre en un determinat moment. Mireu, l'altre dia comentava jo un exemple de com... A partir, per exemple, d'un tema que volem, que estem donant, no? I seguint el model, per exemple, Flip Classroom, i sa qüestió, ho llegen, etc. I els alumnes tenen dubtes, tenen preguntes, podem utilitzar l'eina del fòrum de Moodle per a que els alumnes facin les preguntes que consideren, no? O els dubtes que tinguin. Nosaltres, com a professors, no és precís que hagin de contestar textualment, que a més no és igual, veritat, contestar textualment que per exemple, contar-ho, parlar-ho. No és precís contestar en aquest fòrum, sinó que a partir d'aquest fòrum de les preguntes i dubtes que tenen, jo grave un vídeo responent a aquestes qüestions, no? I penso el vídeo en Moodle. Fixeu-vos, estem utilitzant el vídeo per una espècie de tutoria sobre continguts respecte a una determinada qüestió, no? Per tant, aquesta cosa, no? O, per exemple, aquestes preguntes que n'hi ha sempre les mateixes, l'avaluació, com serà, o si això compta o no compta, gravem determinats vídeos que siguin de tutories sobre organització de l'assignatura i puguem posar-ho en Moodle, d'acord? Per tant, això és fonamental. Una altra eina que jo l'utilitzo és algo així com agenda o diari de classe. És a dir, jo en Moodle sí que n'hi ha un enllaç i, a més, el format és en web, en pàgina, on posa la data d'una determinada sessió, la que tenim, i res, dos línies de què hem fet a classe i quina tasca o què hauran de fer per a la següent classe. Això us ajuda moltíssim. És a dir, aquesta informació sobre l'organització de l'assignatura respecte al diari, respecte al que anem fent, no em referís a la seqüenciació, que val, això pot estar. Referís ja al dia a dia, perquè potser en la seqüenciació no fem una determinada cosa i ja ens queda penjat. No, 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 és el diari i ells, a més ho faig a la inversa, com si fos un blog. La part, les classes que van passant queden a la part de baix i a la part de dalt sempre queda l'última classe. No? Doncs fem aquest diari de classe de forma molt breu. Què hem fet? Estàs orientant-los als que no han pogut vindre a la classe i què s'espera que ha de fer l'alumne per a la propera classe? Has de llegir tal cosa, has de veure tal vídeo o podem posar un enllaç on està el text, on està el vídeo, etc. Es ajuda moltíssim. Les FAQ, no? I les preguntes freqüents, vos ho apuntava ja abans, no? És a dir, les preguntes que sempre fan, que podem tindre les o escrites i si ens pregunten algo podem dir mira la pregunta freqüent número tal perquè el responc a lo que em preguntes, no? O bé gravar-les en vídeo i allà estan gravades i poden veure-les. I recalca otra volta lo de contar l'assignatura. Hem de contar, no? Esteu ara en una assignatura del primer curs, del segon, així pretenem que feu tal qüestió, etc. Contar-la. I així l'alumne va seguint la història, no? I respecte als continguts de l'assignatura. Mireu, principis didàctics que tots coneixeu, jo ara no vaig a tornar-los a dir. Jo sols destaque, fixeu-vos, aquesta qüestió de significació dels continguts, per suposat. Destaque de nou el que és la narració dels continguts. No val, nosaltres tenim encara en el nostre campus virtual, fins ara, que s'utilitzava, nosaltres no hem tingut Moodle a priori mai, no? Sinó que era una espècie de zona on penjaven els materials en carpetes. Que aspre, no? És que l'alumne entrara i veu el títol de l'assignatura i ahir 50 materials, no? PDFs o el que siga. No és igual veure això que veure una narració, no? Ara anem a veure aquest primer tema, mira, descarrega-te-lo o mira-lo. Ara vas a veure aquest vídeo, ara fes aquesta activitat que està a tal lloc. No és igual. Per tant, aquesta qüestió. El saber fer, saber ser, això també que vos he de dir a vosaltres, no? Sols destaque dues coses importants, perquè un es pot atossigar respecte a com haver de reconvertir tot el que estem fent. És cert que hem de tenir cura de la infoxicació, és tan fàcil, no? Anar posant materials i vinga materials i l'alumne al final es perd. Jo, sincerament, ho dic, val més
pocs materials i bons, i deixar-ho sempre per a saber més, per a diferenciar l'alumne, que això és el bàsic, i si vol aprofundir en la matèria, per a saber més, allí està tot allò, no? Això per un costat. I per l'altre costat, hem de procurar, hem de treballar en grup, en coordinació amb altres professors de la nostra assignatura o del curs, etcètera, etcètera, per a fer materials de manera col·laborativa. Perquè si ens posem sobre el docent tota la faena de fer, de muntar tota una assignatura, doncs la faena és molt gran, no? Nosaltres, per exemple, el que hem fet en l'assignatura que jo coordine és tots els professors ens hem posat en un moment donat de professors en un grup, hem muntat l'assignatura en Moodle i després, una vegada i després, ja l'hem clonada pels altres grups i cada professor ja es queda de professor en el seu grup. No, no és el mateix que tots haver partit de zero per a fer tot. És diferent. I quins recursos podem utilitzar? Mireu, a grans trets, clar, treballem en text, imagina això. Treballem amb tots els recursos que n'hi ha a internet i després les eines, no? La principal Moodle i altres com Google Drive, Google Sites, per exemple, jo no sé si utilitzeu Google Sites per a fer materials docents, jo sí que l'utilitzo perquè, clar, l'aspecte gràfic de Google Sites no és igual que l'aspecte de Moodle, no? És molt interessant i senzill d'usar. I altres complements com aplicacions web. I així vos he posat diversos que segur que coneixeu, no estan totes, no? Però jo he posat com aquí que diu les bàsiques, les senzilles, per a enregistrar vídeos teniu el PowerPoint. Sabeu que el PowerPoint ara té la funció ixa de que diapositiva per diapositiva pots anar gravant i després t'ho convertis tot en vídeo. Si en un moment donat d'una diapositiva no ho has d'explicar bé, doncs vos resols ixa diapositiva i anar resols el que correspon i el que més està. Per tant, no he de desfer-me de tota la gravació i començar de nou. Està, per exemple, jo d'estos d'OBS Studio Screencast utilitzo Screencast, val? Per tant, Google Meet també l'he utilitzat, però Screencast és molt bo per si voleu fer navegació a través de les pantalles, etcètera, etcètera, que es fixin en les coses, en altres, a mi em va bé. Després, crear vídeos interactius, per exemple, així teniu diversos. El puzzle, aquesta qüestió de que veuen els vídeos i els alumnes en un moment donat el sistema para i apareix la pregunta que tu li has volgut fer o determinades enquestes o, per exemple, diàlegs és sobre diàlegs, encara que moltes vegades ha de quedar en obert, n'hi ha per ahí, s'ha d'ajustar bé, val? Però simplement opinar l'alumnat sobre els vídeos que veuen, etcètera, etcètera. Crear infografia, pòsters, imatges interactives, genial, i que moltes sabeu que s'utilitza molt per a primària, veritat, per a secundària, infantil, però n'hi ha eines molt, n'hi ha aplicacions, perdó, molt bones per a nosaltres. Imaginem-nos una imatge interactiva d'una zona geogràfica, per posar un exemple, o alguna cosa així. Per tant, es pot fer de manera molt senzilla en genial. I després, les presentacions virtuals, Powtoon, que segur que ho coneixeu. Si feu clic en l'exemple, quan tingueu la presentació, és el que s'ha fet sobre el practicum d'una assignatura de la UOC, per tant, és utilitzar el Powtoon per algo molt formal. I després ho veurem perquè totes aquestes aplicacions també poden utilitzar els alumnes per a fer les activitats, no? I així teniu dues pràctiques docents, les deixo per a que entreu i inclús si després n'hi ha temps podeu comentar alguna, no? Respecte a totes aquestes qüestions de la informació, de com manegeu el format de la informació per als continguts, d'organització i de continguts. Em queda sobretot en la segona, la Universitat d'Universitats, ho coordina un professor d'ací, de la Universitat d'Alacant. Ell el que ha fet és que ha contactat amb professors que impartixen la seva matèria en moltes universitats estrangeres, també nacionals, i per tant són els experts que fan un vídeo corresponent a un determinat tema, a un tema de l'assignatura, no? Per tant, no és sempre el professor que està, són els vídeos del professor sobre aquesta temàtica, sinó que són experts d'altres universitats parlant dels continguts d'aquesta assignatura. Ho veig sincerament una experiència molt bona, no? Aprofitant els recursos, la tecnologia digital en aquest cas. I les activitats. Mireu, respecte a les activitats, tots coneixem, veritat, qui ho haverà dit, la taxonomia de Bloom, que tornaria a eixir. Val, tenim ahí
tipus d'activitats que podem fer, basant-nos en aquesta metodologia activa, aquesta qüestió de, sobretot, no, crear, avaluar, analitzar, etcètera, etcètera. Però jo sí que comente aquests models didàctics que pot ser, coneixeu, segur que sí, no? El tema de la WebQuest també, que ja fa anys que anem darrere de la WebQuest, veritat, la MiniQuest o la cacera del tresor. És a dir, si parlem d'una metodologia activa enfocant més a la tasca que no al contingut, l'alumne ha de tindre aquesta percepció, no? Jo, per exemple, en un curs que dona tot, el curs està muntat, no són temes, sinó que són els apartats d'una WebQuest. Per què? Perquè tot el curs està muntat a una tasca que ha de fer a la fi, val? O, per exemple, un altre curs que dona, és el de capacitació, en fi, tots els temes estan muntats en format MiniQuest, utilitzant Google Sites, és a dir, en tots els temes hi ha un escenari, una tasca que li dic a l'alumne que ha de fer i el producte final i com queda enregistrat, avaluat, etcètera, etcètera, no? Per tant, sobretot, si volem centrar-ho en la tasca, els dos primers, cacera del tresor, també la tasca, però sabeu que sobretot també és per a recopilar informació. Pensem cap a aquests models, no?, respecte a com presentar les activitats que veiem abans, no? Respecte a la taxonomia de Bloom, no? D'analitzar, resumir, etcètera, etcètera. Donant-li forma utilitzant aquestes estructures, en definitiva. I com ho tractem en aquesta docència híbrida? Torna a aparèixer, veritat, aquest escenari que tenim. Mireu, hem de pensar que quan l'alumne no està, és a dir, en un moment donat hi ha classe, molt bé, en un horari. Quan no està aquest horari, tenim aquesta zona síncrona, no presencial, i ahir tots poden tindre el mateix tipus d'activitat. Val? Què passa quan passem a una zona síncrona, és a dir, en el moment de classe? Tenim uns alumnes presencials, que per això he posat activitats P, activitats per als presencials, activitats per a les que estan online, i activitats comuns, és a dir, en un moment donat de classe podem pensar en activitats comuns que podem fer tots, tant des de classe com des de casa, però en un moment donat, inclús he posat ahí, fixeu-vos, un enllaç a un cronòmetre, que seria per a dir-los a l'alumne online. Posem el cronòmetre, no? El cronòmetre. I es diem, mireu, ara durant 20 minuts vaig a centrar-me en els vostres companys de classe, vosaltres estigueu treballant en la tasca que he posat o el material que vaig penjar l'altre dia perquè el treballarem quan vingueu a classe i vos deixo 20 minuts i ara em dedique als alumnes presencials. Fixeu-vos. Aquesta qüestió que vos deia al començament de valor afegit, així cobra sentit, és a dir, els alumnes que estan presencials, aquesta interacció que n'hi ha en el docent, no la té l'alumne que està online. Per tant, aprofitem determinats moments per a donar-li aquest valor afegit. Però no deixem de costat, perquè no podem deixar-lo abandonat a l'alumne que està connectat des de sa casa, que en un moment donat, ja vos dic, jo tanque, li poso el cronòmetre, inclús m'avisa, no?, de que ja ha passat aquest temps, però ell no es sent com a que no pertany a aquest context, no?, d'aprenentatge, almenys, disculpeu, però jo ho veig així. O inclús li puc dir, mira, pràcticament durant tota la classe, excepte al començament, que aclarirem dubtes que podem fer o uns en classe i altres en casa respecte al material que vos he penjat esta setmana, ho aclarim, tal, tal, vale, mireu, ara ja vos desconnectem, però l'alumne no s'ha sentit en aquest moment abandonat, no? No és igual que no contento per a no fer la classe, no? Sincerament, és que ho veig així, eh? Disculpeu, no sé, després en el debat, digueu-me de tot, però jo és que ho veig així. I respecte als recursos per a les activitats, mireu, es repeteixen pràcticament tots, fixeu-vos. Per què? Perquè, per exemple, en Moodle, clar, si agafem la lliçó o el taller per a donar-li forma a aquestes activitats, tindran aquest format, no?, de tasca, etcètera, etcètera, no? Podem tornar a gravar vídeos per a fer aquesta activitat o que ells facin una activitat basada en gravar un vídeo a partir del que han llegit, no? Per posar un exemple. Nosaltres, per exemple, el que vos dia que farem a l'inici congrés serà un congrés online, els alumnes hauran de gravar un vídeo on explicaran el seu projecte, no? Doncs, per posar un exemple, no? Tot el tema de murals digitals, mireu, apareix per ahí. Jo utilitzo moltíssim Padlet, no sé si la coneixeu, moltíssim. Una eina que serveix això per a fer un mural digital en aportacions dels alumnes i aportacions vostres, no? Si voleu crear mapes conceptuals, està clar el Potence Map Tools, però, per exemple, Poplet és una eina molt fàcil d'utilitzar per a fer una mapa conceptual. O que el fas jo o que els alumnes a partir d'una lectura que han hagut de fer en sa casa, no? I fer ells també presentacions visuals, no?
Ahí teniu fet inclús el que vos dia, un exemple, una captura de pantalla d'una mini quest, és a dir, és un tema, fixeu-vos, és un tema 2 que vos deia, té i se, i els apartats es veu a mà esquerra, i tots els temes tenien un escenari on es veu tota la part d'informació de continguts, la tasca després que havien de fer i el producte registre i avaluació. No? Doncs està fet en Google Sites, val? Clar, ahir podem ficar text, imatges, so, de manera diferent de com ho fem en Moodle. No? I teniu inclús, fixeu-vos, he fet aquesta captura perquè està a Voki. Voki sabeu que és una aplicació web molt senzilla d'utilitzar, a més és molt, és, als alumnes els encanta, perquè tu escrius un text i l'avatar te'l diuen parlat. Val? Doncs, bueno, una altra forma de presentar la informació. I per últim, ja parlem de l'última gran apartat, no? El tema de l'avaluació. L'avaluació en este... Disculpeu, en aquest context, mireu, l'avaluació sempre és, veritat, el component més difícil, però el més difícil, i ara encara més, ho dic sincerament. Per què? Perquè, clar, partint de la base, estem en universitats presencials, on fins ara l'avaluació final, no? Parlava, és una avaluació presencial, podem fer o no fer determinats qüestionaris durant l'avaluació contínua, però és que ara, doncs, en principi, no sabem ni com serà, perquè tampoc sabem com serà aquest context, i hem patit el context d'emergència. No? Per tant, com deia, era difícil l'avaluació, encara és més difícil. Jo, quin plantejament tindria? Mireu, hem d'agafar el que tenim, i el que tenim és el dia a dia, i el que tenim és una avaluació contínua. I aquesta avaluació contínua haurem de comptar en els alumnes presencials i no presencials amb el que fan a casa, amb aquesta autonomia i responsabilitat respecte al que han de fer i en els moments síncrons de classe. I en tot això, buscar determinats moments i determinats ítems, no?, que ens servisquen a nosaltres per a l'avaluació contínua. És cert que n'hi ha eines com Kahoot o Socrative que molts utilitzeu i que, clar, està molt bé, però fixeu-vos, l'avaluació contínua no és sols usar Kahoot o usar Socrative. És un recurs bo, la veritat és que és un recurs en un moment donat, inclús per a saber si estan seguint, no?, lo que, o per a saber si ho han treballat a casa un determinat contingut, el passar una bateria de preguntes utilitzant Kahoot, o, per exemple, ells també poden, en aquestes subsales que vos dia abans, imagineu-vos que han treballat un determinat material a classe, podem estar en un moment de classe treballant en subsales per a que facin cadascun d'ells, dissenyen 3 activitats de Kahoot i al final tenir una bateria de totes les activitats, de totes les preguntes Kahoot i passar-ho a la classe, no? Per un poc interactuar amb aquest material, etcètera, etcètera. Hem de promoure, fixeu-vos, la participació dels estudiants en xarxa. Ells poden intervindre i s'escolta també a l'aula. Per tant, no els deixem abandonats. No? I aprofitar el valor afegit que vos dia a les aules, a les sessions presencials. Per suposat, és difícil tot això. L'avaluació, clar, formativa, la idea sempre és eixa, veritat, que aprenguen, que siguin conscients de que s'ha valorat i quina valoració tenen, però en definitiva per a rebre un feedback i aprendre. No? Si utilitzem una metodologia activa serà molt més fàcil o almenys tindrà més sentit que no si la fem, no?, merament expositiva. És important també per a economitzar esforços del professorat, també ho dic sincerament, fer aquestes activitats autoavaluables, per exemple, els qüestionaris que té Moodle, a ells els agrada. És una manera també de rebre feedback automàtic, de veure cap a on van o què és el dia en què erren. I per a nosaltres, doncs, com dia abans, no?, un recurs més que ens pot donar aquesta idea de per on van els alumnes i quina està sent la seva avaluació. I és important que també que vos he de contar, no?, de la coavaluació i autoavaluació. Això, per suposat, suposa un aprenentatge de l'alumne respecte a com a coevaluar, veritat, i com també autoevaluar-se, que era difícil en una docència presencial i ara ho reconec encara és més en aquest context. No? Però un poc, igual com dia que hem d'anar cap a l'aprenentatge servei, no? Dia aquesta qüestió d'hem d'anar cap a la coevaluació i autoevaluació. I quins recursos tenim? Fixeu-vos, torne a posar recursos que he citat abans. No? Tot el que suposa per part d'ells de fer una determinada activitat i que siga avaluable en serveis. Per tant, tots els recursos que hem dit abans, de Google Meet, de PowerPoint, d'OBSS, de Screencast, etcètera, etcètera, de crear els qüestionaris en Kahoot, en Plickers també,
Una eina importantíssima, jo per exemple sempre l'he utilitzat i ara no he hagut d'adaptar res perquè ja era utilitzant la tecnologia digital, el tema del portfolio. No? Els meus alumnes sempre, quan ha començat l'assignatura, han obert un blog en Blogger, un blog seu, i en aquest blog han anat contant durant totes les classes que han estat aprenent, no? Que han estat aprenent, quines dificultats han tingut, què és el que més els ha agradat, què és el que menys els ha agradat, una espècie de això, de portfoli personal o conforme vulgueu dir-li, però diari de classe personal, etc etc. Dia que no ha hagut d'adaptar-lo perquè és que ja el tenien fet a Blogger, no? I al final de classe sempre me l'entreguen, etc etc. I sa eina també, fixeu-vos que pot ajudar a que ells autorregulen i s'autoresponsabilitzen del que fan durant una assignatura, jo ho veig també una eina fonamental en aquest context. Val? Per tant, també ho apunte i ho deixe ahí. I ja per a concloure, no sé, ja crec que m'he passat de temps i de tot, mireu, així resumisc tot el que hem vist, no? Aquesta qüestió de que estem en una societat líquida i estem en el context en el que estem, ara és excepcional. Són situacions complexes en tots els nivells econòmics que hem de dir, no? Però també l'educació és un complex, un context molt complex. Hem de definir un context d'aprenentatge que serà excepcional, però l'hem de definir. Tenim el terme, veritat, aquesta qüestió de docència o d'ensenyament híbrid, però hem de delimitar dins d'aquest ensenyament híbrid en concret què volem, no? Què volem respecte a la metodologia, respecte al model, què hem d'utilitzar respecte a la comunicació, respecte a la informació, quines activitats configurar, quina avaluació i quins recursos utilitzar. I jo crec, ho dic sincerament, que el valor extra és la presencialitat. Aprofitem aquests moments, coses que no podem fer a casa i que ho puguem fer a classe, aquesta qüestió sobretot, no?, de teoria i pràctica i aquest tàndem. I des de llavors el professorat és la clau. No? Ahir he fet una captura de xarxes InnovaStic 2020, és l'última edició que vam fer, no sé si ho coneixeu. És un congrés, en definitiva són unes jornades, workshop, però en definitiva un congrés. Este curs passat, sí, en juny, es van reunir més de 1.000, van tindre 1.234 inscrits, professors d'universitat, el van fer online. Mireu, és curiós com el van fer online i si ara veiem tots els fòrums i totes les intervencions, n'hi ha més de 3.000 intervencions en total de docents, parlant, en definitiva, de com adaptar el que és la docència, com innovar, com, en definitiva, donar-li sentit a tot això. No? Això que està dient-me que el professor no sols és que és la clau, és que és conscient que és la clau i és, d'alguna manera, el que fa moure tot, no? I respon. Que no ens diguen ara de que el docent no ha volgut assumir també la seva responsabilitat perquè no és així. I allò digital és important, però no és la panacea, és a dir, no ojalà de veres tinguérem un recurs tecnològic de tecnologia digital, no? Poguérem utilitzar-lo i en això ho arreglàvem tot. No, primer pensem què volem i després, si cal, utilitzem les TIC. No? I és important, ara, en el moment que estem, ho dia al començament, de que reflexionem, no? Que reflexionem, que decidim què volem canviar, què hem d'adaptar. I, en definitiva, també és una oportunitat, jo crec que així ho agafem per a replantejar-nos o per a parlar. No? I per acabar esta sèrie, no? Diu, a vegades en la vida tot funciona bé, no? Eixe llapis. A vegades ocorren imprevistos, com ens ha passat ara, s'ha trencat tot. No? Però l'important és saber reaccionar. No? Fixeu-vos, d'un llapis han eixit tres llapisos, transformant els problemes en oportunitats. Per tant, agafem aquest moment. N'hi ha problemes per suposat, però agafem-ho també com una oportunitat per a poder canviar o millorar o definir nous contextos dins del que nosaltres fem en definitiva en les nostres respectives assignatures. I jo amb això acabe, Santiago, ahí teniu com dia el meu correu, per el que vos dia abans, si algú vol tindre alguna informació, més en concret el que siga, jo encantada de contestar-vos a través del correu, per suposar si voleu vindre a la Universitat d'Alacant, encantada, però en fi, ara sí que és moment de que parleu vosaltres i comenteu i pregunteu. Bé, moltes gràcies, Rosabel. Tenim prou preguntes, mentre acabaves la presentació tenim 14 preguntes, aleshores el que vaig a fer és anar fent una síntesi de lo general per a passar a lo específic i tenim un quart d'hora per a conversar amb Rosabel, així que anime a posar totes les companyes i els companys a anar utilitzant l'aplicació de preguntes i respostes mentre jo vaig sintetitzant.
N'hi ha dos grans preguntes que versarien al voltant sobre el model, no? El model d'ús de la tecnologia que les han plantejat el company Bernardo i el company Alejandro. Bernardo explicava que el model de Redu està molt bé, però que tal vegada és molt difícil d'implementar en la situació en la que tenim en la UBEG, no? On hi ha una recomanació expressa de fer ixe model híbrid síncrono, no? Que tal vegada siga el més complicat de tots els models que podien existir, no? Ixa no obligació, però recomanació de transmitir els que hi ha en casa mentre estem en classe, no? I que pues tal vegada sí que s'ha de mesclar aquestes opcions metodològiques que tu suggeries, no? I al voltant, Alejandro Mayordomo també comentava que per ahí la major aportació de la teva magnífica exposició era haver ressaltat la tecnologia efectivament com un element, com un model més allà dels mitjans des que disposem, perquè efectivament a lo millor ixe model de transmitir de forma síncrona siga el més complicat de tots, per mitjans, per competències TIC del professorat, de l'estudiantat, del com funciona la xarxa ixe dia, no? I també feia al·lusió Alejandro que al seu juí pues el aliento del professor com storyteller apunta a ese aspecte crucial de que la tecnologia no invite a una hipertrofia del professor transmissor d'informació i que aliente efectivament ese rol de facilitador, que orienta, sintetitza i aclara, significa, no? Y retomaba la idea de si podías profundizar un poco más en el rol del profesor narrador en este ambiente híbrido. Estas dos preguntas un poco de forma más general sobre la intervención que aluden un poco al modelo. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, salude Bernardo, Alejandro, un plaer coincidir amb vosaltres, encara que en efecte mireu si el valor no presencial ens lleva oportunitats, ojalà no poguérem estar en la mateixa sala i poder de manera presencial parlar i comentar, no? Però bueno, en este cas sí que la tecnologia en efecte és un element que ens facilita esta qüestió. A veure, respecte al que comenteu, és cert que el model més difícil és el que ens han posat. És cert, no? Per què negar lo contrari? És així, no? Però com és el que tenim, hem de, conforme també jo crec que hem fet sempre els docents, no? Sempre eixir de la millor manera possible i aprofitant el que tenim per a poder, en definitiva, donar-li a l'alumne un ensenyament de qualitat, no? I no entra a definir què s'entén per qualitat o no, però sí que almenys el que un conscientment considera que li ha d'aportar a l'alumne. Per tant, és el model més difícil. Per això deia jo en un moment donat que dins d'este model hem de, no vaig a dir que no anem a ser innovadors, però no anem a ser experimentadors de coses molt que s'allunyen d'allò que li dona seguretat a l'alumne. Fixeu-vos en el que estic dient, jo, i encara que està gravant-se, negaré que ho he dit, no? Però sí que és cert que estem en un moment que és cert que és d'oportunitat per a repensar, però també tenint, agafant el poquet sòlid que n'hi ha en tot això líquid. És a dir, que siguem conservadors en determinats moments. Jo crec que si una eina com el que és la tecnologia per a fer moments síncrons és vàlida i és valuosa, és cert que pot fallar, per això sempre hem de tindre, anem a anomenar el plan B, no? El tindre-ho configurat com si l'assignatura fora tota online. Perquè si no ens agafem ahir, clar que pot fallar tot en qualsevol moment. És a dir, si nosaltres considerem que la base no està organitzada com si fos online, anem a perdre moltes coses, els alumnes no van a poder seguir de la mateixa forma que podrien seguir, etcètera, etcètera. És a dir, ens hem d'assentar en una estructuració i en una organització de l'assignatura online i hem d'aprofitar els moments presencials per a donar-li valor. I si en aquests moments jo el que deia era que l'alumne que està en sa casa, a l'hora que comença la classe, per suposat si falla el sistema no podem, però a l'hora que comença la classe, si podem connectar-nos, per què no ens hem de connectar? Però dia que no és precís, és a dir, no hem de tindre en compte, ara mateixa, imagineu-vos, jo estic així parlant a la pantalla i tinc els alumnes que estan, no puc fer el mateix a uns i a altres, per això dia que és fonamental determinar moments que siguin comuns, per exemple, d'aclarir dubtes respecte a algo que han fet en casa,
però moments que l'altre dia comentant amb uns companys de la universitat es van anomenar moments presencials, és a dir, en un moment donat hem de tallar a l'alumne online i dir-li, mira, i ho ha de comprendre, no? Perquè quan vindrà a classe ho farem en ell. Talle i ara em dedique als alumnes presencials per a fer una determinada activitat. I em puc alçar i respectant les distàncies i tot aquest tema, treballar-ho. Per tant, aquesta qüestió és fonamental. Moments presencials amb els alumnes presencials, moments comuns perquè podem estar fent una determinada activitat amb uns i l'altres i moments per a tots online d'organització, la base de l'assignatura. Estic dient que Moodle és una eina fonamental en la base d'eines de Moodle per a organitzar. Jo ho veig així. Per tant, el model que diu Redu, si va un poc més allà, no podrem agafar-lo el 100%, però jo sí que considero que tenint en compte aquestes dues qüestions bàsiques, ho podem fer, no? I el poder treballar-ho. I el docent, estic completament d'acord, el docent, per suposat, no és transmissor d'informació, no està així, però pot ser curador de continguts, veritat, i pot dissenyar unes determinades activitats basant-se en aquest model, no? De que l'alumne treballa algo i després ho treballa en ell de manera pràctica, i tot això no es tracta d'anar aportant-li material, sinó d'anar narrant-ho. És fonamental. Tu ho destacaves i jo... És que és així. La narració, quan entra l'alumne en Moodle, ho repetís, no pot ser simplement posar-li materials i posar foros sense tindre d'una narració, contar l'assignatura. Comencem. I comencem perquè ara és aquest primer mòdul on veurem tal qüestió. I ara, mentre veus aquest mòdul, pensa en aquestes qüestions que les veurem quan vingues a classe. I ara... Això destaca lo important. Tu què destacaries de lo important d'això? Entra en este Padlet per a destacar-ho, no? I els alumnes, per exemple, els meus alumnes entren i escriuen una frase que resumís lo que s'ha portat a ells després d'haver llegit un article de Computers in Education, per posar un exemple, no? Per tant, tot això narrem-ho. I si ho narrem i som facilitadors d'aquest aprenentatge, sincerament ho dic, aquesta situació d'excepcionalitat i si anem, vamos, en tot l'èxit garantit, ho veig així, i en el fons la clau és el docent. Eh? I un docent, storyteller. No? I repetís que no és donar-li una altra... No? Els professors sempre en aquesta motxilla sempre van posant-nos coses, no? I ara. No entre tant ahir, però crec que en aquest context el de storyteller és una càrrega, no anem a agarrar res així, però és així en la nostra motxilla que ens hem de posar a l'hora de dissenyar les assignatures. Molt bé. Sobre la organització en un entorn híbrid, Fernando Maruenda i Maria José Gisbert ens fan dos preguntes que podríem agrupar. Fernando es diu, si en l'assignatura que comença esta setmana pròxima, tres grups, model híbrid síncrono, media classe en l'aula i l'altra media en casa, hemos pensado organizar grupos de cuatro personas, dos en casa y dos en l'aula. ¿Es demasiado complejo o puede resultar viable? I Maria José fea una pregunta semblant i ens deia, seria sensat fer grups mixtes? Treballarien grups en alumnat presencial i a distància? Seria més fàcil respondre preguntes? Pues mira, aquesta pregunta que vos... De veres que ho sent molt, però no tinc la resposta. Perquè aquesta mateixa pregunta que esteu fent vosaltres, nosaltres en la nostra assignatura, la primera pregunta que va eixir va ser eixa. És a dir, perquè sempre hem fet grups, no? Normalment de quatre. Què fem? Alumnes, és a dir, diem, sempre que n'hi ha almenys un alumne que ve a classe i que conforma el grup, o sempre alumnes que van a la part respecte a assistència o no? És un dubte molt gran i de veres que no tinc la resposta. Així la qüestió seria, jo crec que, fixeu-vos, forçar en aquests moments, al final el que vam dir, disculpeu, no he dit com ho vam solucionar, al final el que vam dir és donar la màxima flexibilitat a l'hora de configurar els grups. És a dir, que els alumnes siguin ells els que facin els grups, tenint en compte nosaltres que pot haver alumnes que venen a classe o no, etc etc. Mireu, jo crec que en aquests moments, igual com dia aquesta qüestió d'anar sempre en comunicació i la informació a l'alumne guiat, etc etc, hem de facilitar al màxim a l'alumnat el poder en definitiva, cursar la nostra assignatura. Si nosaltres forcem a que precís han de ser alumnes en casa, alumnes en classe, pot ser potser estem trencant grups que, degut a totes aquestes qüestions, es ve millor, a lo millor, reunir-se en un determinat moment en el seu poble o el que siga, no?
o que potser no volen sempre fer les reunions virtuals a través de la pantalla, volen fer-ho presencialment, etcètera, etcètera. No tinc una resposta, l'única seria flexibilitat en els grups. Però tenint en compte que el professor, quan està en una classe, pot donar-se el cas de que no tots els alumnes estan, és a dir, no almenys un alumne en la seva classe pertany a un grup. I per tant, haurà de tenir en compte que pot tindre alumnes mixtes, tots presencials o tots online. De veres que no n'hi ha. A més, és que, ho dic sincerament, ho posava en la primera assignatura, tot el que es parlava de docència online o docència semipresencial, és que ara poques coses podem aprofitar, ho dic sincerament, perquè abans era el 100% de l'alumnat estava online o estava presencial, però és que ara tenim mescla, és que és de veres que és el model, el context més difícil, és el que tenim, però és el més difícil, i això està, és que estem aprenent a mesura que passen els dies, ho dic sincerament, Ho sent no poder contestar-te en experiències ja fetes i experimentades. Fernando, al voltant deia que clar, el problema és que són és alumna de primer, en el cas de la seva assignatura, que acaben de començar i que tal vegada no es deurien deixar i s'encàrrec a ells, no? Però bueno, podria ser, com tu deies, una oportunitat. De totes formes, no, completament d'acord, Fernando. Els alumnes de primer han d'anar en cuidao, però fixeu-vos, si ells, en definitiva, és el que es volen és sentir segurs, no? Si vosaltres expliqueu, a més, després també cada activitat, perquè s'ha de fer en grup, és diferent, no? Jo ahir, és que no hi ha una solució. Per tant, també és parlar-ho amb els alumnes i dir-ho, no? És a dir, si els alumnes consensuen determinades coses, jo crec que és el millor, és parlar-ho a ells. Mireu, s'han de fer grups. Esta és la tasca que heu de fer. I dir-ho als alumnes. Mireu, fins ara aquest ensenyament no l'hem tingut, però ara és un context nou. I hem de fer grups. Així la qüestió és si els grups són que venen a classe i no venen i són mixtes, perquè podria ser, és a dir, en un determinat moment, fixeu-vos, si tinc alumnes en casa i alumnes en classe, puc dir, molt bé, ara treballeu en grup, però els alumnes en classe em transmeten a mi com va el treball que estan fent, o si tenen dubtes, entonces porten, això també ho hem provat de fer, no? Que porten ells auriculars i micro a classe i es connecten a través de l'aula virtual amb els seus companys, no? En les subsales, etcètera, etcètera, i ells són com algo així com el representant, no? Mireu, ho podem fer així o no, parleu amb els alumnes, consensueu en ells. I si un alumne vos diu que és que per a ell serà molt més senzill el fer-ho d'una determinada manera, ho dic sincerament, ho hem de facilitar al màxim, no? Jo ho veig així. Consensuar amb els alumnes moltes vegades és el que millor funciona, Hi ha tres qüestions molt, molt senzilles sobre l'organització. En el cas de que en diferents grups d'algunes matèries la coordinació siga més complexa, si en aquest context és millor minimitzar la quantitat de treballs que se sol·licita a l'estudiantat, i en remot, si convé ser estricte en els termines d'entrega, flexibilitzar-los incidint en la qualitat del treball. Molt bé. Mireu, el tema de minimitzar, clar, jo som tots de, no? Estem en el context en el que estem, sabeu que, clar, els objectius s'han de complir, no? La guia docent, ahí està, val, jo també diré que això no ho he dit, no? Però anem a ser un poc sensats, val? Si en un determinat moment podem, tot el que puguem alleugerar a l'alumne respecte al que fem fins ara, serà benvingut, per suposat que sí, perquè el context és que és per a nosaltres és el pitjor, però és que per als alumnes també és el pitjor. Per tant, si alguna cosa la podem no eliminar, però deixar-la un per a saber més, o deixar-ho com a activitat voluntària, per posar un exemple, per què no? És a dir, agafem, complim, per suposant, els objectius que hem de complir, totes aquestes coses, val, però agafem lo essencial i anem a veure com podem simplificar al màxim i consensuar en ells. En això va relacionat en el tema de dates d'entrega, etcètera, etcètera. Mireu, jo sempre he consensuat en els alumnes el lliurament. Ara, els he dit que quan marquem un lliurament, consensuat amb ells, s'ha de respectar. Doncs, siguem també, agafem aquesta postura, no? Consensuem en ells, que estem... ells tenen, clar, la visió no de la nostra assignatura, sinó de totes,
Val? I per tant, aquesta informació que nosaltres no tenim, la tenen ells. I ens poden dir que si hem determinat un treball per a una setmana, és que en aquesta setmana també tenen d'altres assignatures. Consensuem en ells quan és aquesta data. Però, per suposat, i això si no, jo crec que això és donar-li valor també al que nosaltres fem, dir-los que hem de ser seriosos, no? I que si tots consensuem una data, aquesta data s'ha de respectar, no? I la via de lliurament de l'activitat s'ha de fer i ha de complir, no? Utilitzant una determinada rúbrica, no? En determinats criteris, han de tenir clars els criteris. Tot consensuat, des de luego, sempre aconseguim més i millor que en els alumnes que si no és així, no? Per tant, una flexibilització, però dir no flexibilització, com diríem, light, sinó estricta i consensuada, no? Però flexibilització, és cert. Bé, i deixem per al final, crec que una de les preguntes més, no, que tots hem fet, ens has oferit un abanic de ferramentes impressionant, tampoc tan complexes, però sí complexes per a un professor o professora que no estigui acostumat. Entonces, alguns companys plantejaven si en esta situació en la que molts de nosaltres no hem emprat aquestes ferramentes de forma preactiva, vídeos, anotacions, què penses? Si és millor tirar de lo tradicional, dels enllaços, dels documents que ja estan disponibles en la xarxa, o si creus que és un moment en esta situació excepcional per tratar d'adaptar la nostra forma de fer amb aquestes noves ferramentes, no? Demanant la formació que corresponga, pues, adequada per a poder adaptar-nos. Uh-huh. Val, molt bé. Mireu, jo no n'he posat tantes, d'eines de veres que he posat sempre les mateixes perquè precisament per això, no? Perquè sóc conscient que ara ho dia al començament. No es tracta ara de començar a experimentar i d'utilitzar un munt d'eines. No. És de ser conservador. Per suposat, un docent, mireu el que vos dic, que a més la peça principal ho he dit, és que és el docent, no són les eines, tic. Un docent tenint ben estructurada en Moodle l'assignatura, on simplement utilitza, fixeu-vos, etiquetes que és per a narrar, el format pàgina a mi m'agrada molt perquè també ajuda molt a narrar i incrustar el vídeo, és a dir, etiquetes, pàgina, enllaços, arxius i fòrums. En aquestes cinc coses que això s'aprèn en una vesprada, és que no té més, en això és suficient, per suposar que és suficient. Si em dieu, bueno, vinga, vaig a utilitzar un poc més, no? lo del tema de vídeos gravats, fixeu-vos, vaig a dir una barbaritat, però és que és així, PowerPoint, no vos compliqueu més. Si el PowerPoint tu pots gravar en 5 minuts, aprens, 5 minuts, no, perdó, en un minut, com es grava això, no? Cada diapositiva, i si no t'agrada, s'elimina i la tornes a gravar, i després fas un clic per a crear vídeo. Vídeo crear, no té més, no? Si voleu un poquet més avant, l'screencast va molt bé perquè és de manera, tens ahí dalt el clic, que fas un clic, comences a gravar per anar per pantalles, etcètera, etcètera. Però vinga, és un poquet més, val? Però en el PowerPoint podem gravar els vídeos i ja està. I el Padlet, per exemple, el Padlet, perquè no, si voleu fer un dia un webinar de Padlet, el Padlet en 5 minuts és una eina molt bona per a fer aquests murals digitals, no? Els alumnes els encanta, o el Linode, això són 5 minuts d'aprendre, no? I ho dic sincerament per a un professor que això mai ho ha utilitzat. I ja no me'n vaig més, vinga, val? Em queda ahí. Perquè, home, entenc que Blogger l'ho vol utilitzar, no? I que és molt senzill. Si no, ahir sí que els alumnes saben molt més que nosaltres i no passa res si es diem que facin en Blogger un blog per a ser ells, contar el seu portafoli que vos deia, i no fa falta que els ensenyem a com es crea un blog en Blogger, ells saben. I si no, nosaltres en 5 minuts també es crea. I no dic res més, no dic cap eina més, val? Google Sites, està més senzillíssim, però vinga, no entre en Google Sites. Però de veres que totes les eines que he posat, excepte, fixeu-vos, pot ser a lo millor tenen un poc més les d'estes de crear interaccions vídeos. Vinga, té un poc més de no de dificultat, sinó que és més novetós o algo així, no? Més, però les que vos he dit, de veres que és molt senzill. Lleveu-ho tot si voleu i quedeu-vos en Moodle i gravant vídeos en PowerPoint per a eliminar, fixeu-vos el que vos dic, per a eliminar la teoria en les classes presencials. I en això és suficient. Sí, al respecte, sí que pues, abans a totes les companys que estan connectats, que estem integrant dintre l'aula virtual una plataforma que es diu Kaltura, que permet fer gravacions
curtes o llargues directament des de l'aula virtual. Per tant, el que ens deia Rosabel, si tu en un fòrum de discussió vols contestar a un fil tot seguit, no fa falta que graves en el PowerPoint que tenis que esforçar. Directament hi ha un botó que li dones, s'engega la càmera web i automàticament tu graves la resposta, li dones a guardar i això ja es queda gravat. Sí. Més que res perquè la universitat, suposo que com altres institucions, pues, s'han donat compte de la necessitat de formar en competències TIC i d'integrar ferramentes institucionals que siguin accessibles per a tota la comunitat. I per tant, pues, esperem que durant dues o tres setmanes aquesta ferramenta ja estigui integrada i, per tant, aquesta gravació de vídeos, de classes curtes, de respostes a l'estudiantat, no ho tinguem que fer a part, no? Amb el PowerPoint, narrar o amb una aplicació Camtasia, sinó que directament des de l'aula virtual li donem a gravar, s'engega la càmera web i es queda emmagatzemat. Això és, vamos, i s'eina, Santiago, és impressionant. Vull dir que això és que facilita tant, no? I, a més, sempre el poder referenciar el que diem abans. Si tu contestes una pregunta per vídeo, no és precís estar escrivint, no? Que moltes vegades he contestat 400 tutories. Si tu graves un vídeo contestant la pregunta, sempre està ahí gravat, no has tingut que estar tantes hores, no? I si algú el pregunta, el diu, mira, el vídeo està ahí i ahí està explicant, no? I aquesta qüestió, moltes vegades, de no utilitzar text, sinó directament narrar-ho, no? Ens lleva molta feina. Ho dic sincerament, no és igual elaborar un text escrit que elaborar un discurs que siga de resposta, no? Respecte a algo. M'encanta aquesta eina, perfecte. Bueno, te transmite, aprofite perquè estem ja en temps, te transmitis que l'agraïment de moltíssims companys que estan escrivint en el chat, inclús de companyes d'altres facultats, no? Com la facultat de farmàcia, que s'identificaven en aquest rol que tu dius del professor narrador, el professor orientador, i des del centre, i suposo que en nom dels meus companys i companyes, agrair-te la teva disponibilitat, agrair-te el còctel de sobretot idees per a aterrar, no, en aquest model que és per a tots nous, i sobretot de la idea de plantejar-ho com un model online, totalment online, entenent que la presencialitat és el valor extra que nosaltres anem a donar, no? I, per tant, si ens falla tot, si ens falla l'online síncron, tindre ixe disseny pedagògic d'una assignatura pensant en que en qualsevol moment ens poden confinar, no? I pot fallar. I si no hi ha més preguntes dels companys, pues, es retira el nostre agraïment. Penjarem... Sí, es pot fer alguna pregunta més. Pregunten a si Esperanza Navarro si et poden fer alguna pregunta més antes de tancar. Jo encantada, aprofite per a deberes també a donar-vos les gràcies a vosaltres d'estar ací, veus? Perquè després ens diguen des docents, no? Ahir esteu connectats a un webinar per, en definitiva, com millorar la docència, no? Per tant, per a mi un plaer i un honor, deberes, estar en companys de València. Val. Mentre Esperanza fa la pregunta, informe a la resta de companys que avui hem estat ací unes 60 persones inscrites entre el canal de YouTube i el Zoom, que el seminari se quedarà gravat, i que el proper dimecres, a la mateixa hora, tindrem un webinar específic amb Mercè Gisbert sobre l'ús d'aquestes ferramentes online amb els estudiants, com treballar-les amb els estudiants, i el proper dilluns, en Manuel Cebrián, sobre específicament avaluació, ús de rúbriques per a fer avaluació en models híbrids. Esperanza et preguntava, i l'última pregunta i tanquem, que no veu la diferència entre contar l'assignatura, el que seria l'storyteller, i la metodologia expositiva. I ens conta que ella coordina, en aquest cas, la matèria de psicologia del desenvolupament. No, és bona pregunta perquè ahir pot ser per aclarir-ho. Quan jo dic narrar, no em referisc a... La narració em referisc a la connexió, com interconnectem, com connectem el que l'alumne ha d'anar fent. M'explique. La narració, per això dic que, per exemple, si utilitzem Moodle, podem utilitzar les etiquetes per a narrar. No és igual posar-li a l'alumne una sèrie d'enllaços, de tasca que ha de fer i d'un arxiu per a fer la tasca que li cal fer-la. No és igual posar simplement aquests elements que començar dient: anem a fer una tasca important en aquesta assignatura perquè representa, doncs, no sé, el valor de tal tema, del que siga. Comencem
llegint aquest dossier de premsa o aquesta notícia de premsa on volem destacar tal qüestió. Dos punts. I posa l'enllaç d'aquesta notícia. No? Això em refereix a la narració. No em refereix a la narració d'exposar un tema, sinó de contar-li el que ha d'anar fent l'alumne, és a dir, de narrar la seqüència d'ensenyament-aprenentatge. Una vegada que ha vist això, molt bé, has vist el que és la notícia de premsa, ara voldria que ells llegueres aquest article i que sobretot el fixares en l'apartat 2 perquè parla del dos punts, i ve l'article. Molt bé, ara ja pots fer, i això és la narració, val? Ara ja podem fer aquesta tasca que el recorde, que conforma el projecte que havíem iniciat al començament, i tu us dius la tasca que han de fer, i és un document on s'explica la tasca. Val? Això en refereix de la narració, no en refereix a narrar d'exposar, jo això li dic exposició. Val? Narració és narrar tota la teua assignatura, que l'alumne no veja una sèrie d'elements i de fòrum. Ara vas a exposar o ara participa en aquest fòrum, però sobretot volem que... És a dir, narrar, això em referís que narració, que es fa a Moodle o bé en etiquetes o, per exemple, jo utilitzo molt la pàgina, perquè aleshores entres en pàgina i ahir pots anar llegint i incrustes el vídeo o poses l'enllaç i li narres al alumne el que ha de fer, la tasca global que ha de fer en l'assignatura, llegint, veient, escrivint, analitzant, resumint, classificant, etcètera, etcètera. Val? Tot amb una metodologia activa, és a dir, centrat en la tasca que ha de fer. No sé si queda això clar perquè és important, eh? No. Sí, el donen una vegada més les gràcies per este espai i per la nostra banda pues, agrair-te una vegada més estar en nosaltres i també desitjar-te sort i desitjar-te sort a la Universitat d'Alacant en este nou context. No? I com tu dius, crec que el més important en aquest moment és l'experiència de l'estudiantat i la qualitat que totes i tots anem a donar o anem a posar de la nostra part per a intentar pues, cobrir aquestes expectatives tinguent en compte que l'ecosistema natural de la nostra docència és eminentment presencial. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a totes. Moltes gràcies, no, simplement agrair. Jo crec que has donat en la clau, Santiago, és a dir, aquí hem de pensar que l'element important i més en un context així és l'alumne, no? Recordeu aquesta diapositiva on posava lo de tu m'importes, no? Pues que ells siguin conscients que ens importen i que el que volem és, en definitiva, que aprenguin, no? Que de vegades és molt difícil, no? Però sempre un professor responsable també de la seva assignatura i un professor que vol, en definitiva, ajudar a que l'alumne aprenga, ells en el fons ho agraeixen molt, no? Ho veig així. Gràcies a tots vosaltres per estar així. Un plaer.